Parlem també d'altres qüestions. En aquest cas, l'alcalde de Badalona ha reiterat que, tot i els ajustos que cal fer a l'Ajuntament, no es reduiran les partides destinades a serveis socials. Ho ha dit avui durant la celebració dels 15 anys del Centre de Salut Mental d'Adults i el Centre de Dia Bètola. S'han organitzat diverses ponències de professionals sobre el tractament de la salut mental a Badalona i també s'ha repassat la història dels dos centres a través de l'exposició de diverses imatges. Ara fa 15 anys es va crear el Centre de Salut Mental, un espai dedicat a l'atenció psiquiàtrica adreçat a les persones majors de 18 anys que presenten trastorns mentals, que per la seva gravetat o complexitat no poden ser atesos als centres d'atenció primària. Durant aquests 15 anys, l'atenció a les persones s'ha ampliat amb la incorporació de diversos recursos provinents de fora del centre. Hem anat evolucionant, jo diria, cap al carrer, de passar d'una activitat inicialment només centrada en el que es feia dintre del centre, a utilitzar cada vegada més els recursos que la comunitat pot oferir per a aquestes persones que tenen dificultats per viure d'una manera més digna i sobretot d'una manera més autònoma. El servei que ofereix el Centre de Salut Mental forma part de l'Institut Municipal de Serveis Personals de l'Ajuntament. En aquest sentit, l'alcalde de Badalona ha assegurat que una de les prioritats del govern local és continuar donant suport a centres que tenen a persones amb problemes. Xavier García Albiol ha reiterat durant la celebració d'aquests 15 anys que l'Ajuntament no retallarà en temes socials. En moments de dificultats, jo crec que avui obrir el diari, escoltar la ràdio i veure la televisió és evident, i pel que respecta a la ciutat de Badalona, la meva voluntat, i així espero que sigui, és que els ajustos que puguin haver de la despesa no afecti els serveis bàsics i els serveis socials, i entre ells doncs, el centre que avui estem celebrant aquest 15è aniversari, que segur que anirà en aquesta línia. El regidor de Salut, David Gómez, ha destacat la tasca dels dos centres de salut mental i ha recordat que durant els darrers anys s'ha apostat per normalitzar la situació d'aquests malalts. Valorem molt positivament la feina i la tasca que s'ha fet durant tot aquest temps del Centre de Salut Mental i sobretot en aquesta jornada avui festiva, que s'apropi el centre a la gent, el centre a la ciutadania, perquè en aquests moments de greuge econòmic és important tindre tot el recolzament de part del Centre de Salut Mental i tindre la seguretat que els malalts que tenim no estan amagats. Durant els darrers mesos, els dos centres han renovat diversos espais, com una cuina perquè els pacients puguin aprendre a ser autosuficients i fins i tot cuinar per a les seves famílies. Un altre espai renovat ha estat una aula d'informàtica i diversos despatxos dels centres.